Benvinguts a Instituts Odontològics. Una xarxa de clíniques dentals amb 35 anys d'experiència. A Instituts Odontològics promovem el benestar bucodental dels nostres pacients. En més de 35 clíniques dentals repartides per tot el territori nacional, atenent uns 300 pacients al dia. Practiquem una odontologia de gran qualitat, d'una forma accessible per a tothom. Seguim volent portar la millor experiència en salut bucodental a més gent. I per això hem obert 10 noves clíniques en els 2 últims anys. I estem treballant per obrir més clíniques en els propers anys. Més d'1 milió de persones han confiat en nosaltres per tornar a somriure. Comptem amb un ampli quadre de professionals i amb les últimes tecnologies d'avantguarda per atendre els nostres pacients sense demores ni desplaçaments innecessaris. Vetllem pels nostres pacients en cada etapa de la cura integral de la seva boca. Treballem per fomentar hàbits saludables i una cura activa de la salut bucodental. Estem compromesos amb iniciatives socials, lúdiques i solidàries. Col·laborem amb més de 600 empreses que ja confien en nosaltres y ens escullen com la seva clínica dental de referència. Tu bienestar comienza de las manos de las clínicas dentales de institutos odontológicos, porque cuando estás bien, sonríes.